per què aquí, a Santa Perpètua? Perquè surto de casa i ho tinc a dues passes. És més respectuós i sostenible amb el nostre planeta. Perquè ja em coneixen i saben el que m'agrada. Perquè darrere dels taulells hi ha els meus veïns i veïnes. I me'ls creuo pel carrer i sé com van començar el seu negoci. I que hi posen tot l'amor cada dia. I perquè sé que coneixen bé el que ofereixen. I això em dona molta confiança. Em fan suggeriments i em donen totes les facilitats. Perquè ofereixen productes de proximitat i de producció local. Perquè aporten vida als barris i col·laboren amb les activitats que es fan al poble. Perquè comprar Santa Perpètua crea treball i fomenta l'emprenedoria. I això beneficia a tothom. M'ofereixen tot allò que necessito i no compro de més. I això es nota en la butxaca. T'imagines Santa Perpètua sense comerços ni restaurants? Jo no, jo tampoc. No m'ho imagino. No, jo no. Ara, més que mai, comerços i restaurants de Santa Perpètua. Ara, més que mai, comerços i restaurants de Santa Perpètua.